Bon dia, em dic Jenny, Geòfil. hem treballat amb Educat 2.0 i hem fet el treball El millor mercat del món. Aquesta imatge sortim treballant. Estan al carrer La Rambla 91. Aquest mercat és de menjar i aquesta era el vídeo. Ara us presentarem el vídeo. A l'àrea de Notting Hill, a Londres, és un mercat de menjar, roba i bijuteria. Portobello Road and the surrounding district of Notting Hill is one of London's most vibrant and eclectic areas. For many decades, the area has been characterised by a diverse immigrant population. La Fella del Sant Telmo està en el carrer de la Defensa 1454, Ciutat Autónoma de Buenos Aires. I us presentem el mercat Union Square Green Market. Està en Union Square de Nova York. Ara us presentarem on estan els mercats. Aquí estan els mercats. En la Boqueria, Gran Bazar, Portobello Road, Union Square Green Market i Fèria de Sant Telmo.